Bones a tots i a totes. Bones o males, el que sigui, el que preferiu. Avui, des del racó fosc, presento un programa molt especial. És un programa que porta per nom The Last of Catalans. I avui vull tractar específicament, intentaré que de manera bastant resumida, sintètica, concreta, el fi de la catalana. Vull tractar d'aquest tema, em vull concentrar molt específicament en aquest punt, perquè crec que és un punt que els catalans no arriben a entendre. Durant segles, Catalunya ha lluitat i s'ha barallat per sobreviure. Els últims anys, la batalla pràcticament ha sigut per existir. Els últims anys, aquesta batalla s'ha deixat anar, s'ha perdut del tot, ha mort qualsevol rastre de nacionalisme català. Bé, queden algunes pinzellades, no? Però no suficients com per el que significa la nació. Com ja hem dit, els independentistes, els nacionalistes, de veritat, són quatre gats. I aquest és el problema, que no hi ha base suficient. I per tant, s'haurien de replantejar moltes coses, però crec que al fons de la qüestió, el problema que tenim és que els catalans no es fan a la idea que són a les portes de la desaparició total i absoluta per sempre. Us diré més, i d'aquí uns anys alguns escoltaran aquest vídeo, si és que encara està publicat, i diran, ostres, el racó fosc, collons, com la van sardar aquí. Morirà abans el català, desapareixerà abans el català que l'aranès. Potser per algú això és una sorpresa. Penseu que l'aranès té molts menys parlants que el català, molt menys, no es pot ni comparar. És a dir, són lligues diferents. O sigui, si el castellà i el català són lligues diferents, el català i l'aranès són lligues absolutament diferents. Doncs l'aranès perdurarà i el català desapareixerà. Sobretot al Principat. Andorra no sé si es mantindrà d'alguna manera, no ho crec. Suposo que passarà el mateix que Catalunya al Principat. Però bé, si em permeteu un segon, haig de fer l'enllaç perquè quedi tot això ben maco. Va, seguim. Us apunto això bàsicament perquè lògicament el català, l'idioma, és un reflexe de com està constituïda ara mateix, composta la nostra societat, que no vol dir la nació catalana, vol dir la societat que tenim. I en la societat que tenim el català està completament ja en vies d'extinció, l'extermini ha sigut pràcticament total i absolut, i el genocidi que els propis catalans han aplicat a la seva pròpia llengua ja ha sigut la punteta. Però avui no parlaré, no em centraré en l'idioma, no em centraré en la llengua. Em centraré en el que són els catalans, que com us he dit, sempre estan en extinció. Ens trobem en extinció. Però vull dirigir aquest vídeo més que als catalans, perquè jo ja estic fins la puta polla ja dels catalans. Vull dirigir aquest vídeo als nacionalistes catalans, alguns dels que m'escolteu i algunes de les que m'escolteu. Hem d'entendre que estem a la fase final de l'extermini, a la fase totalment final, la fase última. Evidentment, això donarà algunes cuetades, com quan a una sargantana li treus la cua o perd la cua, deixant a la cua, quan se sent amenaçada, fa una miqueta de moviment, no? Però allò acaba morint, acaba podrint-se, no? Doncs aquesta és la situació dels catalans ara mateix, dels que quedem. Per això es titula The Last of Catalans. I vull vincular amb el tema que alguna vegada he escoltat i que em sembla encertat. De fet, jo també hi he pensat així abans que ningú més m'ho digués. I és pensar en el castellà i en l'espanyolitat com un virus. Però fent honor al joc, no la sèrie, al joc de The Last of Us,
parlaré de fongs. En lloc de parlar de virus, parlarem de fongs i farem una comparació amb els fongs de The Last of Us. Crec que l'eliminació, la neutralització, l'extermini de catalans via infecció directa, doncs si a The Last of Us, com a qualsevol pel·lícula o sèrie de zombis, doncs la infecció directa, diguem, es produeix per una mossegada d'un infectat a un humà, doncs la infecció directa que es produeix en el cas dels catalans és la reproducció mixta entre catalans i ñordos, que n'hi ha molts d'aquest tipus, o ja directament la suplantació de reproducció de ñordos en territori català. Doncs això és com una mossegada, no, del virus, que fa que aquell ésser ja neixi infectat d'aquesta espanyolitat, d'aquesta castellanitat, i per tant això del català va morir a poc, no? Generació rere generació. Aquesta seria, diguem, la queixalada directa, la mossegada directa. Però després hi ha un altre efecte a The Last of Us, als fongs, que són les espores, que a la sèrie aquesta d'HBO que han fet, que no m'ha agradat gens, això és tema a part, no apareixen el tema de les espores, però en el joc sí. No sé si en català, vaig a mirar-ho perquè ja sabeu que el meu català és lamentable. Ara anem a buscar espores, és que ara mateix no sé com... A veure... Espores, sí, perdoneu. Ara dubtava si espores era correcte en català, jo és que ja ho dubto tot, m'explico i el nivell és aquest. Doncs les espores serien els mitjans de comunicació i tot el que té a veure amb les xarxes socials, mitjans de comunicació i ambient, diguem, en general, l'entorn. Doncs ja sabeu que The Last of Us, en el joc, si tu respires les espores aquestes, doncs t'acabes infectant. És un altre tipus d'infecció, una altra via d'infecció. Doncs la infecció dels catalans és directa, és a dir, via directa, que és extermini, que és la mossegada, que és la infecció directa, que és la reproducció mixta entre catalans i ñordos, i, evidentment, doncs, la invasió, la conquesta que ens han fet demogràfica, la substitució demogràfica directa, aquesta és una, i l'altra és l'anorreament mental que sempre us indico, que sempre explico, via mitjans de comunicació, xarxes socials, etc. Heu de pensar en dos recents exemples de tot això que us dic. I és que, no sé, per exemple, vaig a ficar un exemple més concret. Per exemple, el famós català ric, guapo, alt, amb ulls blaus, Gerard Piqué, aquest que tots convindríem, que el podríem definir com a català, en teoria, vull dir, entre cometes. Doncs aquest ñordo, perdoneu, aquest català, crea una Kings League, això que diuen la Kings League, on, per exemple, el català està prohibit. Ja no és que estigui prohibit, és que està mal vist, està perseguit, com si fos a la dictadura. Com a qualsevol institució, com a qualsevol àmbit públic de l'estat dels espanyols. És curiós, una cosa privada, una iniciativa privada, en què un català forma part directa de la seva creació, de la seva direcció, de la seva gestió, promoció, etc. Resulta doncs que discrimina brutalment el català. Llavors, clar, vivim en aquesta Catalunya. Aquesta és la nació que tenim ara mateix. Com catalans, doncs, per exemple, jo què sé, actes recents així que em venen al cap, de coses catalanes, en teoria el Barça és una cosa catalana. I resulta que dos dels seus capitans, ja no parlo dels altres, dos dels seus capitans, Jordi Alba i el senyor Sergio Busquets, m'agrada més Sergio Busquets que Jordi Alba perquè com a mínim Sergio Busquets crec que no ha enganyat tant a ningú. Vull dir, Sergio Busquets quan va començar el Barça, vull recordar això perquè és important, abans de Sergio Busquets, al mig centre del Barça hi havia vida, molta vida. Al mig centre del Barça, per mi, la meva opinió, i ja sé que tots els experts de futbol em diran que no tinc ni puta idea, val, perfecte, ho accepto, no tinc ni puta idea, però per mi el millor mig centre de la història del Barça és Torreella. Torreella, amb permís d'Edgar Davids. Recordem la sessió de 6 mesos del mig centre defensiu de la Juve que va venir al Barça quan estava Ronaldinho i el Barça va passar de la 11a posició a la segona de la Lliga.
només amb el fitxatge d'Edgar Davids, la sessió d'Edgar Davids, perdoneu, estic fotut, que es dedicava bàsicament a contrarrestar les pèrdues de pilota de Ronaldinho. Si no hagués sigut per Edgar Davids, molt probablement el Barça no hagués passat de la 9ª a la 8ª posició aquella temporada. Doncs bé, aquell Edgar Davids va transformar el futbol del Barça, va fer-li veure al Barça que el futbol actual necessitava un mitjantre potent, defensiu, capaç, i anys després va arribar Touré. Touré, recordem, aquest senyor molt alt, molt fort, molt negre, amb un llallardo espectacular de mitja distància, amb una velocitat i una potència increïble. Aquest senyor, el destaco, i alguna vegada ja m'haureu escoltat dir-ho i si no doncs ho repeteixo, parlava català, és a dir, un senyor que va venir i en pocs mesos va aprendre català. Ell i la seva dona es van intentar integrar, veien, per exemple, TV3 cada dia, encara que TV3 sabem la merda que és, però TV3 és l'única font, diguem, de catalanitat que ens podia quedar a nivell de mitjans de comunicació, a nivell de parlar el català. Era, en aquella època. Doncs Touré allà feia un esforç colossal per aprendre el català i feia entrevistes en català. Quan li preguntaven a la roda, o sigui, les rodes de premsa aquestes que es fan posteriors als partits, etc., s'esforçava en fer-ho en català. Touré allà, que no ha nascut a Catalunya, que segurament encara no havia desenvolupat cap tipus de sentiment català, o sí, no ho sé, clar. Doncs aquest senyor, en fi, era mig centre titular del Barça, que va ser suplantat pel senyor Pep Guardiola. Vull dir, va ser suplantat per Sergio Busquets pel senyor Pep Guardiola, és a dir, Pep Guardiola va decidir que el mig centre defensiu del Barça no podia ser Touré era massa bo pel Barça i per tant doncs era millor ficar Sergio Busquets, que només sap fer una cosa bé, que és defensar cap endavant. Sí, segurament en això és el millor del món, segurament en la lectura de joc a nivell mig cap amunt, la interpretació dels espais i tot això, segurament en aquesta faceta sigui el millor del món. En totes les demés crec que queda bastant retratat davant de Touré allà, però bé, és igual, és la meva opinió, ja recordeu que no tinc ni puta idea de futbol ni de res. Però bé, en fi, per què dic això? Home, que el capità del Barça sigui Sergio Busquets, doncs ja et diu cap a on estan en aquesta institució, el Barça. Recordem, el Barça suposadament presidit per un independentista, suposadament independentista, el senyor Joan Laporta. Doncs bé, es fan 2 actes de comiat de Jordi Alba i Sergio Busquets, els 2 en castellà. Els 2 actes en castellà, sí, alguna paraula es vaig amorrejar en català, però els 2 actes van ser pràcticament íntegrament en castellà. Amb el presentador, primer un tal Dani Martín o Dani Martínez, no sé ni on surt, i després el senyor José Corbacho, aquest, entre cometes, humorista del Terrat, Buenafuente i aquestes coses. Es fan els 2 actes en castellà perquè els jugadors se senten lògicament molt més còmodes amb aquest idioma, perquè és el seu, i es desenvolupa tot l'acte a nivell oficial del Barcelona en castellà. Aquest és el Barça que tenim avui en dia, aquesta és la Catalunya que avui tenim avui en dia. I per què deia que Sergio Busquets m'agrada més que Jordi Alba? Bàsicament perquè com a mínim Sergio Busquets va deixar ben clar des del primer moment quan va arribar al Barça, ell no va enganyar ningú. A banda de que, evidentment, els dos els torna bojos la selecció espanyola, és evident, això està clar, no passa res, són així. Quan va arribar Sergio Busquets hi havia el debat de si es deia Sergio o si es deia Sergio, perquè els catalans intentaven dir-li Sergi Busquets, igual que Carles Busquets, doncs li dèiem a ell Sergi Busquets, però resulta que ell va demanar fer-se dir Sergio Busquets. A mi en la camisa també me pone Sergio, tio, vale? I aquesta tan maca que tenen els castellans, no? Aquesta cosa de... Doncs ell va demanar això, que el reconeguessin com a tal, com a Sergio, en lloc de Sergi. Sergi és un nom massa lleig, massa fastigós, massa... no sé, sona fatal. Sergi al costat de Sergio, o sigui, on estigui Sergio, que es tregui el Sergi. Doncs bé, tenint l'opció, i la gent que li volia dir Sergi Busquets, i tenint l'opció de ficar-se Sergi Busquets, ell va decidir que no, que era Sergio, es va ficar Sergio. A més no es va ni ficar Busquets a la samarreta, es va ficar Sergio directament, no, em veia mai Sergio perquè soy espanyol, i així es va quedar. Llavors, jo com a mínim aquesta part, aquesta honestedat, doncs l'agraeixo. Millor venir a veure l'enemic de cara que te la foti per l'esquena, no? Però bé,
tampoc em vull allargar massa. Bàsicament era per destacar aquests dos actes que hi ha hagut recentment, no? Doncs aquests comiats en castellà, íntegrament en castellà, i per exemple doncs, els capítols aquests de discriminació del català a la Kings League, no? Aquesta cosa que ha fabricat el senyor Gerard Piqué juntament amb aquest senyor, aquest madrilenyo Ibai Llanos, no sé com es diu, aquest senyor... Bueno, en fi, això. Aquesta és la Catalunya que tenim avui en dia. I clar, quan això passa, entre cometes, en el cor de la catalanitat, però clar, si la Kings League l'hagués fet Sergio Busquets, l'hagués fet Jordi Alba, però clar, és que l'ha fet Gerard Piqué. Llavors, clar, en teoria, hòsties, Gerard Piqué, i em pensava, no, que... No, doncs això és el que hi ha, no? En fi, parlem d'extinció, parlem de desaparició. Ja no estem parlant d'una cosa de reivindicar el català, no estem parlant d'un tema d'impostos, no estem parlant d'un tema de balances fiscals, no estem parlant d'un tema de protecció de la cultura, de les tradicions, estem parlant d'extermini total definitiu. I clar, crec que la gent no ho entén, i si ho entén li és absolutament igual. I quan dic gent em refereixo als catalans. Els nacionalistes catalans crec que no els és igual, però és que tampoc veig gaire reacció per cap lloc, per cap banda. Sí, mireu, jo us seré sincer. A mi ja el que és el futur de Catalunya me la comença a pelar bastant. Bàsicament perquè jo no tindré fills, jo no em reproduiré, jo no contribuiré a aquest món a crear més vida humana, que és la vida humana, doncs és un virus al planeta. No té cap sentit, soc conscient de la meva pròpia realitat, de l'espècie de la que formo part, i per tant em fa tant de fàstic que evidentment no penso contribuir, no penso col·laborar en això, no? Però sí que em feia il·lusió veure la Catalunya independent, per quan jo sigui gran, com a mínim, doncs, em faria il·lusió, no?, abans de morir, veure la Catalunya independent, i a més crec que la Catalunya independent seria positiva per la meva salut, per la meva economia, per la meva realització personal, la meva satisfacció, la meva felicitat, no? I per tant també em feia molta il·lusió, doncs, aconseguir-ho abans de morir. Fins al punt d'estar disposat a morir per aquesta causa, no? Però clar, la resta que no sou jo, la resta que sí que us penseu reproduir o que ja us heu reproduït, la meva pregunta és, els vostres fills us importen una puta merda? O sigui, pregunto, perquè és que és el que em sembla. O els heu tingut per caprici, o els heu tingut perquè us han dit que és el que toca, no? Allò de família, cotxe, casa, no? I toquen fills també. Els heu tingut perquè us fa por quedar-vos sols quan sigueu iaios i voleu que algú us cuidi i podeu tenir aquests esclavitos, no? Els heu tingut per treballar al camp com es feia abans? Per quin motiu heu tingut fills? Perquè si els heu tingut, no us importen? No us importa el món que els hi deixareu? No us importa crear un nou espanyolito? Penseu que cada fill que té un català és un nou espanyolito. Sí, perquè per molt que vulgueu que siguin catalans, seran espanyoles. Perquè fins i tot encara que es diguin Gerard Piqué o coses així, acabaran sent espanyolitos i acabaran actuant com espanyols. En fi, ja us dic, a mi me la pela ja. A mi ja me la pela. Feu el que vulgueu. Vull dir, el país s'ha anat a la merda, la nació està morta. Però a vegades intento pensar, no? Dic, hòsties, és que no pot ser que a tothom li sigui igual, no pot ser que a tothom li sigui igual. I sí, sembla que sí. No ho sé. En fi, penseu una cosa. Sempre he dit que els espanyols estan disposats a matar per Espanya. Sempre ho he dit, sempre ho he pensat, estic convençut, segueixen... És actualitat, vull dir, els espanyols segueixen disposats a matar per Espanya. Abans, mireu, els castellans abans, al segle XV, al segle XIII, al segle XIV, al segle XVI, XVII, estaven disposats a matar per Castilla. Els castellans mataven per Castilla. Ara els castellans, o si li voleu dir, doncs els espanyols, que és l'evolució d'un castellà, estan disposats a matar per Espanya. És més, els espanyols, els castellans, estan disposats a matar perquè Catalunya sigui d'Espanya. En canvi, els catalans del segle XV, del segle XIV, del segle XIII, del segle XII, del segle XI, estaven disposats a matar per Catalunya.
estaven disposats a defensar la seva terra fins a les últimes conseqüències. I ja no els demano als catalans que estiguin disposats a matar, però sí com a mínim a morir per la causa, a fer alguna cosa per la causa. Doncs bé, el 2023, si és que queda algun català, si és que queda algun, com a molt està disposat a fer un tuit. A fer un tuit, o a presentar-se a algunes eleccions municipals, poca cosa. És la diferència. Hem de ser conscients de la diferència en la intensitat d'una nació viva i una nació que està completament morta, que està exterminada, derrotada, ensorrada, que s'està putrefactant. És la diferència. Vull dir, les nacions que estan vives maten a les altres, se les mengen per seguir vivint, i les nacions mortes ja ni lluiten ni res ni es mouen perquè ja estan mortes. Crec que és el que tenim. Crec que és la diferència real d'intensitats entre una i l'altra. És per això que Castella sempre ens ha guanyat, i ara ja està a punt d'ensorrar-nos, ja per sempre, enterrar-nos ja per sempre, no? Bueno, és que ni ens enterraran, perquè ens deixaran podrir, no? Ens deixaran podrir, no? No tindran ni el decoro, no? D'enterrar-nos ni de donar-nos un funeral digne. Deixaran que ens podrim a l'aire, no? Que ens evaporem. I ho estan aconseguint, i és així, no? No hi ha cap tipus de resistència catalana per cap banda, no? O la que ja és massa petita, és molt mínima, és massa residual com per tenir-la en compte. En fi, us comentaré també una altra cosa, arrel de l'1 d'octubre. Mireu, perquè entengueu aquesta intensitat de la que us parlo, també ho he comentat diverses vegades, però crec que comentar una vegada més no està de més. La majoria immensa dels espanyols, castellans, però si li voleu dir, doncs, espanyols, van disfrutar com porcs amb el bany de sang que va haver-hi l'1 d'octubre a Catalunya. La majoria d'espanyols, a veure si ho enteneu, perquè potser és que jo m'expresso malament o vosaltres sols no heu arribat a aquesta conclusió. La majoria d'espanyols van disfrutar com porcs amb el bany de sang que va tenir lloc a Catalunya l'1 d'octubre. Hi ha una altra part dels espanyols, no sé si molt més petita, si una miqueta més petita, que ni fu ni fa. Hi ha una part dels espanyols que el tema no els interessa per res, bàsicament perquè sabien que era tot una farsa, no s'ho van creure en cap moment i ni fu ni fa. Oye, que les peguen, total, lo hemos hecho toda la vida, que no les peguen, me da igual, total, van a ser españoles y punto, me explico, y no tienen nada que hacer, o sea, me voy a la playa. Vull dir, hi ha una sèrie d'espanyols que els va ser igual perquè ja sabien que tot això era una farsa orquestrada entre els polítics, entre cometes, catalans, no? I els polítics que no són catalans. I hi ha una altra part dels espanyols que sí que els va preocupar. Va haver una part dels espanyols que els hi va saber una mica de greu el que va passar l'1 d'octubre. Però sabeu per què els hi va saber greu? Per la imatge que donava Espanya. Tenien por, tenien una certa recança, una certa cosa, a que Espanya a nivell mundial fos vista com uns animalots, no? Com una cosa salvatge, no? Com una cosa d'un altre segle, no? Com una cosa no contemporània, no? Com una cosa antiga, franquista i tal, no? I tenien aquesta por ostres, ¿no? Que hay que cuidar un poquito la imagen, ¿no? Que van a pensar de nosotros, ¿no? Jo crec que es van preocupar més aviat per això, no? De que, ostres, potser no feia falta fer tot aquell espectacle i hagués quedat més maco fer d'una altra manera, no? No sé si... Bueno, és igual, no donaré idees perquè és igual, però... bàsicament hi havia aquests tres grups d'espanyols, els que van disfrutar com a porcs, que són la majoria, els que els interessava el tema una merda, i els que van patir una mica per veure com quedava la imatge d'Espanya. No us penseu que cap d'ells es va preocupar ni un sol segon per un sol català que malferit. No, això no va passar. I després hi ha un quart nivell, ¿no? Com diria Mourinho, hay un tercer grupo de entrenadores, pues hay un cuarto grupo, ¿vale? Hi ha un cuarto grupo que és la gent com Jordi Wild, ¿vale? I em preguntareu, i per què menciones a Jordi Wild ara? A què ve Jordi Wild aquí, no? Bé, doncs mireu, ja vaig comentar en el vídeo que vaig fer parlant de The Wild Project, de Jordi Wild, que
li vaig fer un vídeo. Bàsicament, Jordi Wild em serveix molt com de barem, de tarifa estàndard del que és el catalano-ñordo actual, no? Aquell català segurament entre 20 i 45 anys, no? Que pensa d'aquesta manera, que es condueix d'aquesta manera, no? Parlo de Jordi Wild perquè Jordi Wild em molesta, sincerament, em molesta. Bueno, no és que no em molesta. Em molesta en la mesura en la que afecta a la meva societat. És a dir, programes com el de Jordi Wild tenen la seva repercussió en la societat catalana, en tant que és d'aquí, molta gent d'aquí el segueix, pot ser un referent pel jovent. De fet, el dia de Sant Jordi va signar molts llibres, això vol dir que té una repercussió i per tant m'afecta. I el que m'afecta a mi em toca els collons, m'explico. Llavors he de parlar del senyor Jordi Wild perquè és un personatge públic, vulgui o no vulgui, i per tant l'he de poder criticar, li agradi o no. Però clar, Jordi Wild va molt més enllà. No estic dient que n'hi hagi molts com ell, perquè segurament amb la pasta que té no n'hi ha gaires, pasta que s'ha guanyat fent de bon espanyol, però sí que n'hi ha molts que pensen com ell, o que el seu pensament s'assembla molt al d'ell, no? O que ell està fent que hi hagi molta gent que vingui a creure's la seva visió de la vida, no? Doncs aquesta cosa, a veure, com ho dic, no? Jordi Wild representa per mi, sota la meva opinió, el prototip perfecte del català ñordo bien queda. Ho resumiria així. Aquell català ñordo bien queda. En definitiva, ñordo. Que predomina a la nostra societat. Sobretot predomina a nivell de pensament. Només cal veure les tertúlies que fa, amb qui les fa i el tipus de convidats que porta, i les seves opinions. Però clar, Jordi Wild passa tots els límits perquè va ser capaç de dir en un dels seus podcasts que ell, perquè a més això sempre ho diu, cada 2 per 3 ho diu, que ell sí que abans ell havia considerat la idea de la independència, que ell sí que en algun moment de la seva vida havia sigut independentista o que hagués votat sí a la independència, no? Aquestes coses banals que es diuen que no saps ni el que estàs dient, no saps ni el significat de les paraules independentista, en fi, però, bueno, que ell sí que ell havia considerat fins i tot votar sí a la independència. Però atenció, perquè després de l'1 d'octubre del 2017, arrel de tot el que va passar amb l'1 d'octubre del 2017, tot el tema de la no declaració i tot això, i el judici que va haver i tot això, que arrel de tot això ell va canviar d'opinió i ell ja no era independentista, diguem que s'havia curat. Ja el tema de la independència el va deixar aparcat i ja podia tornar a seguir sent espanyol com sempre havia sigut, amb tota la tranquil·litat, no? És com que el van convèncer, el 1 d'octubre, obrint caps de pobres avis i àvies catalanes i joves i adults catalans i catalanes, obrint-los al cap, aporreant-los contra el terra i aquell bany de Sant Calabrí, ahir el va convèncer, ahir això li va arribar al cor i va decidir que era això de la independència no tenia cap sentit. Bàsicament és el que està dient aquest senyor, perquè clar, a veure, és que si no té cap sentit. Vull dir, ahir el van convèncer d'aquesta manera, és molt respectable, és molt respectable, però clar, el van convèncer d'aquesta manera. Perquè clar, que tu em diguis, no, és que jo soc del Barça, o jo era del Barça, però com que Bartomeu va ser president, ara ja no soc del Barça, ara soc del Madrid. No té cap puto sentit. I a mi que em diguis que tota aquella estafa, evidentment era una estafa, doncs el que s'ha de fer en tot cas és combatre-la, denunciar-la i lluitar per la causa. Però no, tu el que estàs dient és que no, que la causa ja no t'interessa per res, perquè com que va passar tot el que va passar i tu vas interpretant allà que el millor era ser espanyol, no? Vull dir, doncs ara ja no ets independentista. És així, ¿sabes? Ara soy independentista, ara no, ara sí, ara no. ¿Y por qué no? Bueno, porque claro, porque no habéis visto que bien pegan los españoles, hombre, hay que ir con España. Suposo que és per això, és que si no, saps, no s'entén. Però bé, és igual, tampoc em vull fixar massa en això, no em voldria capficar massa. I parlo de Jordi Wild i ara sé que alguns de vosaltres encara, potser us enfadeu, us molesteu, però és que podria parlar també de la sotana. Perquè tot això, quan parlo de la sotana o quan parlo de Jordi Wild, tot això, parlo perquè afecta la meva societat, afecta i condiciona els pensaments de molts dels meus que podrien ser compatriotes.
I per tant, com que infecten la meva societat, com que renten el servei, en part, parcialment o totalment, a part de la meva societat, doncs tinc aquest dret de rèplica, de dir, escolta, doncs mira, vosaltres feu això o feu allò, i em sembla així o em sembla allà, no? A baixar, però, clar, La Sotana, que és un podcast també, una espècie de programa com de ràdio, diguem, un format de programa de ràdio, amb 4 integrants, no? El presentador i 3 col·laboradors. Clar, a mi, jo consumeixo La Sotana, que ningú s'equivoqui, jo consumeixo La Sotana, però sobretot, com sempre he dit, igual que també veig vídeos de Jordi Wild, sobretot per un tema científic, un tema de seguiment del que està passant, de com s'enfoquen els temes, de com es tracten els temes. Clar, jo no m'aniré ja a l'ABC, al Marca o a no sé on a seguir quins temes, no? Però, hòstia, ja els mitjans, diguem, que tenim aquí, per entendre, els mitjans entre cometes que tenim aquí, no? La xarxa que tenim aquí d'audiovisual, no? Que es produeix a Catalunya, perquè això està produït a Catalunya, el programa de Jordi Wild, el programa de Wild Project, el programa de La Sotana, això està produït a Catalunya. Llavors m'interessa el que s'està dient, el que fins on arriba i fins on no arriba, i tot el que censura i tot el que no surt i tot el que interessa i el que no interessa. Tot això a mi m'interessa, i per tant, en la mesura en la que de moment no sóc mort i de moment sóc català, m'interessa el que passa, no? Llavors segueixo aquestes coses de tant en tant, veig programes, veig vídeos, veig clips, veig tuits, veig coses, i clar, per exemple, doncs, l'altre dia, no? Això, com us deia, no? La Sotana, no? Otro que tela, no? Un programa on es diu molt visca el Barça, visca Catalunya i puta Espanya. Es diu molt, això de puta Espanya es diu molt, però és un puta Espanya buit, completament buit. És puta Espanya. Per què? Per què queda bé? Perquè, bueno, la gent és catalana i això d'Espanya no cau gaire bé. Doncs vinga, puta Espanya. Desenvolupa-ho. Què vol dir visca Catalunya, visca el Barça, visca Catalunya i puta Espanya? Què vol dir? Per què? Aprofundim. Què podem fer? Si vols puta Espanya, com putegem Espanya? Com? Què fem? Ah, no, que nosaltres som un programa de la risa, som un programa de la risa, som un programa, doncs, del Barça, que parlem coses del Barça i de la risa. Bé, bueno, ok. Dins del teu espai del programa de la risa i del Barça, els comentaris que fas, o les coses que fas, podrien anar orientades d'alguna manera com més clara i evident, en favor d'una construcció nacional catalana, per exemple. Costa massa això? Doncs sí, sembla impossible, sembla una cosa que pel progrés és impossible. Gent, doncs, que promou, per exemple, la CUP, no? Sempre que els escolto acaben parlant bé d'un partit inexplicablement, que és la CUP. Jo em quedo a quadros, no? Però, en fi, l'altre dia, per exemple, no? Estava parlant de La Sotana perquè volia puntualitzar una cosa. L'altre dia a La Sotana tenien a Ricky Rubio, aquest jugador de bàsquet de la Penya, que després va jugar al Barça, després se'n van als Estats Units, a la NBA, i una d'aquestes coses que li pregunten i tal, no? Amb tema de la selecció espanyola i no sé quin tema més, li fan com posicionar-se de si ell hagués votat o no al referèndum d'independència, i es va escudar, com sempre, en que no hi era aquí, no? Que ja estaven allà, i clar, que els no residents no podien votar i tot això, bueno, sí. Però el tema és si hagués estat a Catalunya, si hagués votat al referèndum i si hagués votat si sí o si no. I ell acaba dient que la independència no és la solució, que ell no creu que la independència sigui la solució. A veure, que Ricky Rubio era un ñordo, això a mi no feia falta que m'ho expliqués ningú, vull dir, no és cap sorpresa, això és com el de Gerard Piqué, el de Sergio Busquets, Jordi Alba, vull dir, la misma cosa són, no? Això no em sorprèn ni em preocupa, igual que Pau Gasol i aquestes coses. Ja sabem que tots els esportistes d'èlits catalans, tots, excepte Oleguer Presas, ja sabem que tots són ñordos, això ja ho sabem. És una mica inexplicable, sí, però bueno, què hi vols fer? És el país que tenim, no? És aquesta nació forta que tenim catalana, no? Orgullosa de si mateixa, no? I que reivindica dia rere dia, no? Clar, i diu, crec que la independència no és la solució. Escolta, tio, digues que ets ñordo i ja està. No em vinguis amb que la independència no és la solució, perquè, collons, bé que disfrutes anant amb la selecció espanyola, bé que disfrutes sent espanyol i Espanya és independent. No, què m'estàs dient que la independència no és la solució? Si no és la solució, devuélvela. Si la independència no és la solució per a Espanya, que la devuelva. No sé, que es torni a integrar a França. No sé, que es deixi absorbir per Uruguai, no sé.
La independència no és la solució, i aquest, en ample, ja està. Però el que ja és greu ja no és la merda aquesta explicació d'un senyor Riqui Rull que en teoria, podríem pensar que és català, un tio que parla català, que sempre s'ha tractat com un esportista català. Evidentment, de català doncs té això, no? Que és nyordo, bàsicament. Però és que els altres tres, perquè en aquest programa que no estava el Magí, només hi havia el presentador, el Joel i el Manel. Els altres tres, que suposadament són catalans, però independentistes, se suposa. Bueno, exclouré el senyor Joel d'aquí perquè, en fi, aquest pàjaro. Dius, i no feu cap comentari més, això? No, ho deixen estar i ja està. Clar, suposo que quan tu portes convidats t'has de comprometre a no posar-los en compromís, però la sotana va de que normalment els posen en compromís i els hi fan parlar de coses que normalment no els solen fer parlar. I normalment quan la gent va a la sotana ja normalment crec que va una mica més preparada quan que li faran preguntes incòmodes i tal. De fet, el test que li feien era ja parlant d'incomoditat, de política, de sexe, de coses íntimes. Llavors, collons, no pots apretar una miqueta més aquí? No, llavors, quina és la solució? Saps? Vull dir, no sé, que no interessa per res, no? Però, vull dir, al final, la sotana, doncs és això, no? Un programa que es fa en català, en llengua catalana, no? O intenten, com a mínim, la major part del temps, en fer-ho en llengua catalana, que diuen molt puta Espanya, però que a efectes de construcció nacional, a efectes de, no sé, de catalanitat, de la independència de Catalunya, o de la independència de la nació catalana, de constitució d'aquestes bases per la nació catalana, no. És el mateix que Jordi Wild, The Wild Project, és el mateix que l'opinió de Riqui Rubio. Vull dir, és que és el mateix nacionalisme que pugui tenir Xavi, Sergio Busquets o no sé, és exactament el mateix. Clar, us parlo de totes aquestes coses perquè estic fent com una mica un repàs de l'actualitat per explicar aquesta desaparició de la nació, no? Perquè veiem que, amb exemples concrets, perquè sempre parlo en general, però avui volia posar exemples concrets, volia concretar molt en diversos temes, no? Perquè veieu com està la cosa, no? Per cert, en l'encomiat de Jordi Alba també es va dir, bueno, també s'ha dit, i s'ha dit durant molts anys, que Jordi Alba és el millor lateral esquerre del Barça, de la història del Barça. No, mentida, no, això és mentida. Això no és mentida. Sota la meva opinió, sota la meva humil opinió, el millor lateral esquerre que jo hagi vist a la meva història particular amb el Barça és Erika Vidal. Sota la meva opinió, Però bueno, si voleu que sigui Jordi Alba, doncs Jordi Alba. Per mi és Erika Vidal. I per mi el millor mitjantre de la història del Barça és Torreira. Que per cert, com he dit, va fer, jo crec, un gest molt més important cap a Catalunya i cap al català, amb molta importància, diguem, per mi, molta importància, que no pas el que hagi pogut fer Sergio Busquets o el senyor Jordi Alba. Que de catalans, doncs, tenen el que jo tinc de flamenco, no? En fi, després, doncs, no sé, per exemple, no sé, podíem parlar de la victòria de Xavier García Albiol a les eleccions municipals de Badalona, però a qui li interessen unes eleccions municipals espanyoles en territori català? Bueno, en territori català això ja ho discutirem, no? Però, en fi, que quan indepes, quan aquells que es diuen indepes o aquells que es diuen o es reconeixen com a catalans han d'acabar votant Xavier García Albiol a Badalona, tela marinera, saps? Tela marinera, vull dir... Diu molt de com està el país, de com estan els polítics, de com està la gent, de com està la ciutat, de com està la immigració, de com està tot, als carrers, vull dir, diu molt. El futur pinta de puta mare, ja us dic que el futur pinta de puta mare. A mi el futur m'interessa relativament poc, jo com mori, desapareixo d'aquí, no deixaré ni semillita ni res, per tant a mi el que passi després de quan jo mori m'importa tres pitos. I puc morir en qualsevol moment, puc morir avui d'un far de cor, puc morir demà atropellat per un camió, puc morir d'aquí 3 dies tirant-me la via del tren, vull dir, no... Això és irrellevant. Ara, els que teniu fills, els que penseu en un futur i tot això, hòstia, no sé, és que és una cosa que us dedico ja com a vosaltres, no? És com una mica jo a mi ja me la pela bastant i a veure si vosaltres, doncs, no sé, mostreu algun tipus d'interès, no? Perquè jo ja, si vosaltres no teniu interès, sol tampoc es farà res, no? Després també, doncs, la victòria de la Sílvia Orriols a Ripoll, no? Doncs bé, doncs, sí, a veure,
em sembla bé, a mi em sembla... Jo prefereixo que guanyi la Sílvia Oriols que guanyi qualsevol altre partit d'allà, no? Però clar, guanyar unes municipals a Ripoll, bueno, està bé, no? Però que efectes del que és la nació catalana, bueno, com a mínim ens assegurem que a Ripoll doncs, hi hagi 6 regidors que en teoria doncs, defensin la nació catalana, no? Bueno, hi ha gent que diu que tampoc no vull entrar en el tema, no? Però guanya, per exemple, la Sílvia Oriols i la cataloguen d'extrema dreta, no? Tots els mitjans de comunicació de Catalunya, TV3, Catalunya Ràdio, RAC1, tots els mitjans de comunicació catalans, entre cometes catalans, entre cometes, molt entre cometes, qualifiquen a la Sílvia Oriols i el seu partit d'Aliança Catalana d'extrema dreta, l'equiparen totalment amb Vox i parlen d'extrema dreta independentista. Clar, o sigui, hem d'entendre que ara mateix, dins del panorama polític actual català, que és una puta basura, dins d'aquest panorama polític català, ara mateix, segurament, l'únic partit que es podria assemblar més o menys amb actitud nacional al que jo més o menys tinc en ment, a la cosa més similar actualment, segurament doncs, seria Aliança Catalana, dic dins del panorama, o sigui, excloent aquí Directe 68 i altres històries, o sigui, a nivell nacional, no? A nivell d'entendre com hauria de ser Catalunya i tal, i la nació, a nivell d'això, el més semblant, per dir-ho d'alguna manera, podria ser Aliança Catalana, no? Podria ser, no? Amb el que em podria sentir més identificat, no? També em sento molt identificat amb Renaixença Nacional, no? Però Renaixença Nacional no crec que no està a cap lloc, no? I clar, que això es catalogui d'extrema dreta, poso l'Aliança Catalana d'exemple perquè és el que ha passat. Aliança Catalana guanya les eleccions a Ripoll, que per cert no la deixaran governar perquè es juntaran tots els perdedors, evidentment, es juntaran tots els nyordos i no la deixaran governar ni fer res. O sigui, que en tingui 6 o que en tingui un serà exactament el mateix, efectes pràctics, però és molt graciós que la cataloguin d'extrema dreta, no? Dius, vale, o sigui, resulta que aquell que mínimament tracta el tema català, el tema nacional i tal, resulta que allò és extrema dreta. Vale. O sigui, si et deixes fer, si et deixes rebentar i tot això, ets superprogre i tal, i supermaco i llavors no és extrema dreta. Però a la que parles una miqueta d'ordre, a la que parles una miqueta de nació catalana, aleshores ja és extrema dreta. Bé, suposo que Directe 68 també deu ser extrema dreta. Bueno, no, perquè Directe 68 té un discurs diferent, però bueno, sí, en el cas de que sortís, doncs, bueno, no sé, categoritzarien de qualsevol manera, no? Però sí, és el país que tenim, o sigui, mitjans de comunicació catalans, clar que sí, home, clar que sí. En fi, no sé si volia comentar alguna cosa més m'havia apuntat per aquí. Tampoc ja us vull dir que no volia que fos un programa molt llarg, que al final com sempre serà molt llarg, però bé. En fi, en general, de veritat, jo no sé si és que els catalans en general van adoptar o han adoptat o volen adoptar l'estratègia aquesta dels polítics de fer pena. No sé si és que voleu fer pena, catalans. No sé si la vostra missió és fer pena i fent pena us creieu que us perdonaran la vida o fent pena us creieu que no us esclafaran com a insectes. No funciona així. Vull dir, si voleu fer la jugada aquella de l'osito, peludito, peluchito, Junqueras, de quan es va entregar, de que li feien mal les muñeques, que li feien mal com es deien, quan el van portar a la policia amb la furgo que es queixava, no? Que plorava que li feien mal les... Ostres, no em surt la paraula. Hòstia, en castellà és poses, tu. No em surt és que no em surt ni la paraula. Bé, doncs que li feien mal, no? I pobret, no? I que es va entregar i que es va sacrificar i que va donar la cara, pobret, i no sé què, no? Si voleu seguir aquest camí de màrtir, que sapigueu que això no funciona. No teniu ni puta idea de qui teniu al davant. Jo crec que no teniu ni puta idea. I mira que us ho van recordar, l'1 d'octubre us ho van recordar, L'1 d'octubre va quedar claríssim qui teniu al davant, A por ellos o a por ellos o
us ho van recordar a la puta cara, amb porres, a la puta cara, als ous, als ulls. I jo crec que seguiu sense entendre qui teniu al davant, perquè jo és que crec que la majoria de gent es pensa que això per un miracle fabulós, ja sigui perquè els espanyols s'apiadin, o que el món s'apiadi, o que algun país veí ens ajudi, doncs si fem una miqueta així de llàstima ens salvarem d'alguna manera. I no teniu ni puta idea de qui teniu al davant. Com més pena i llàstima feu o intenteu emetre, crec que més violenta i més colossal serà l'esclafada dels amos espanyols. Perquè aquesta gent no té cap tipus de pietat, i menys pels catalans. I els catalans els hi fem fàstic, és que ho heu d'entendre. Sé que costa a vegades d'entendre, no? Però sí, feu fàstic els catalans. Els espanyols els hi feu fàstic, us odien, us volen suprimir. Però abans de suprimir-us, o mentre us suprimeixen, us volen esclaus, us volen agenollats, us volen miserables, us volen suplicant, plorant, patint, amb dolor, arrossegant-vos pel terra, menjant merda. Així us volen. I no sé si això s'arriba a entendre o no, però en fi, sembla que no. En fi, potser si hi haguessin 4 o 5 1 d'octubre cada setmaneta, no sé, cada setmana 4 o 5 1 d'octubre, potser al final ho entendríem, no sé, però és el que no ha quedat clar. En fi, no em vull allargar més. Deixarem aquest programa aquí, el The Last of Catalans, aquest petit repàs de l'actualitat. I en fi, per concloure vull dir una cosa. Un segon, sisplau. Per concloure, m'agradaria tornar a explicar així molt per sobre el que crec que és l'única solució per la que passaria la supervivència de la nació catalana. I és, ja com us he dit al principi del vídeo, ja no em diré, quan apel·lo a coses ja no apel·lo a tots els catalans, ni tan sols. Apel·lo ja als que tingueu una mínima consciència nacional, o sigui, una consciència nacional forta, diguem. O sigui, 4 gats, pelaus i mondaus, 4 gats. Crec sincerament que la independència, evidentment la independència de Catalunya del Principat és absolutament impossible, això l'hem demostrat, no pots comptar-hi amb els catalans ja, o sigui, ja no és que tots siguin ñordos, ja no és tota la gent de fora que no és d'aquí, ja no és tot això, ja no és la colonització, la invasió, la immigració, ja no és tot això, que també, ja no és això, ja estem parlant que dins del que és el propi potencial de poble català que tindríem, diguem, la pròpia nació catalana, està completament desfeta i només queden, doncs això, els 4 guasos com jo, que tenen una miqueta de consciència nacional i que estarien disposats a fer coses, no? Em dirigeixo a vosaltres, bàsicament, si és que algú m'està escoltant, o algú m'escoltarà. Crec que les possibilitats d'una, entre cometes, independència de Catalunya, o sigui, bàsicament la independència de Catalunya és per salvar la nació catalana, és per salvar els catalans, o sigui, save the Catalans, no? Doncs salvar la nació, salvar la cultura, salvar la nostra llengua, salvar la nostra identitat, salvar la nostra manera de fer, la nostra manera de pensar, el nostre imaginari col·lectiu. Per salvar això, per salvar la nació, evidentment cal que els catalans tinguin un territori on poder-se desenvolupar de manera independent a tot el que és Nyordor i a tot el que és, doncs, les coses que venen de fora, d'altres països, totes aquestes bandes de delinqüents i tota aquesta espècie de societat, doncs, que no sap comportar-se i que principalment delinqueix, no? Llavors, per separar-nos d'aquestes coses, tant dels ñordos com dels que no són ñordos però que venen aquí a delinquir, principalment, necessitem un territori. Necessitem delimitar un territori i controlar-lo els catalans, és a dir, repoblar-lo en catalans, si és que no està poblat en catalans, redoblar la presència catalana en aquests territoris i a partir d'allà fer una independència d'aquests territoris. Ja no sé com es dirà, no sé si serà Catalunya en miniatura, no sé si serà com es diu? Com seria? Catalunyalàndia? Sí, no sé com hi posaríem, no? Però evidentment els catalans, igual que els jueus, necessitem una casa
necessitem una casa, necessitem un lloc on poder-nos desenvolupar, necessitem un país per nosaltres. Està clar que Catalunya és absolutament irrecuperable tal com la coneixem, el Principat de Catalunya evidentment és irrecuperable, o sigui, com ja us vaig dir, com us ho he dit més d'una vegada, Barcelona és absolutament irrecuperable, donar-la absolutament per perduda, ja no dic de donar-la per perduda, sinó que simplement és que és irrecuperable, llavors posar esforços aquí és absurd, no? O intentar conquerir llocs com l'Hospitalet, com Badalona, com Santa Coloma, què fareu amb la gent, no? Vull dir, els que proposeu recuperar això, que no sé, o sigui, no té cap sentit. Jo crec que han de ficar els esforços allà on podem tenir possibilitats i crec que el futur de la nació catalana, si és que té algun futur, que ja us dic que ho veig molt malament, passa per reagrupar-nos nacionalment, literalment, en el sentit literal de la paraula, tots els que es puguin, en territoris concrets, on podem aconseguir consolidar una majoria de catalans envers les altres nacions, les altres nacionalitats, les altres persones que hi viuen, els altres residents, enfortir-nos allà i fer-ho pràcticament impenetrable, amb una normativa i una legalitat hiperestricta en el que és la migració, en el que és l'anar i tornar, etc. I blindar això i fer una independència d'allò que es pugui salvar, perquè, clar, si a tu et donen a escollir entre la Catalunya independent i la Catalunya independent, lògicament, escolliries la Catalunya independent, si ets com jo, evidentment, no? Evidentment, si et donen a escollir entre la independència de Catalunya i la independència de Catalunya, vols la independència de Catalunya. El problema és que la Catalunya independent que t'estan proposant, és que ningú te l'està proposant, però la Catalunya independent que la gent s'imagina és el Principat. Molt lluny de la realitat. Bàsicament perquè no tens gent suficient. És un tema de percentatge, és un tema de proporció. Doncs proporcionalment els catalans no poden dominar un territori on són absoluta minoria. Absoluta minoria. Llavors, clar, quan tu ets un 30 i pocs, suposant que encara siguem un 30 i pocs, perquè en els últims anys ja, en els 2, 3, 4, 5 últims anys ja, potser som un 20 i pico ja. És que ja crec que estem en aquesta fase ja. Llavors, si no arribes potser ni al 30% de la població d'un territori, com vas a dominar-lo? Més quan tens no només un 70% de la gent, que molta d'ella ja no només és pro-espanyola, sinó que a més compta amb un estat al darrere, però que a més és anticatalana. Vull dir, has d'acceptar a vegades una retirada de tipus, una victòria, no? Doncs jo prefereixo, ja us dic, jo prefereixo fer viable i real una independència d'una part del territori on puguem desenvolupar-nos amb una catalanitat infinita i ininterrompuda i sense ingerències de l'exterior, que no una Catalunya on tota aquesta gent, què fareu amb tots aquests milions de persones que no són catalans? Perquè clar, no és perquè jo no vulgui, perquè jo, si pogués, els repatriaria a tots. O sigui, jo tots aquells que no siguin catalans, que visquin a Catalunya, si jo pogués, els repatriaria a tots al seu país. A Espanya, al Marroc, a Algèria, al Perú, on fos. Tots aquells que no s'integrin, evidentment, tots aquells que estan integrats els consideraria catalans. Per això ja tampoc ni penso, catalans d'origen tal, per si el que vulgueu. Però estic parlant d'aquells que odien el català o no suporten, o els és igual, o combaten directament, vull dir, o amb les seves actuacions estan posant en perill la nació catalana. Llavors, tota aquesta gent que no són catalans, evidentment els repatriaria tots, però clar, no ho pots fer. És que fins i tot, suposant que fes una independència, no sé com, del Principat, com ho faries? Vull dir, penseu que clar, totes les institucions estan infiltrades, tens la policia infiltrada, tens els mitjans de comunicació com els tens una asfíxia total i absoluta de la Unió Europea, d'Espanya, de França, del Marroc, estàs rodejat per tot arreu. Com ho fas? O sigui, és pràcticament inviable. Llavors, l'únic que pots fer realment és com construir de nou. O sigui, l'important, per això la importància dels The Last of Catalans, és que els The Last of Catalans el que hem de fer és conservar la nostra identitat, conservar la nostra nació, sobreviure, perquè mentre sobrevisquem uns quants catalans que ens puguem constituir en un país, jo crec que podem començar de nou, encara que després no tinguem tot el territori que ens agradaria o que necessitaríem, però com a mínim un racó de catalanitat. Un racó de catalanitat. Sí, existeix Andorra, sí, està molt bé, però enteneu-me, és una mica com una broma. Som catalans, no som andorrans. Vull dir, llavors els catalans necessitem, encara que sigui un petit país, però necessitem alguna engruna, necessitem alguna cosa que sigui catalana, per sempre. Perquè si no, ens extingim.
desapareixem. Llavors, clar, jo seria el primer en què si es constituís un territori, jo que sé, com he dit sempre, no fico l'exemple, encara que no és un bon exemple, però és igual, fico un exemple, perquè m'entengueu, si la província de Girona es pot independitzar perquè té la població suficient com per fer-ho i té la força suficient per fer-ho, perquè hi ha una majoria prou sòlida de catalans, jo que sé, la comarca del Ripollès, si la comarca del Ripollès, amb la Sílvia Orriols a presidenta, es pot independitzar de la Catalunya, de l'Espanya, de tota la puta merda que tenim, i pot fer un Ripollès que es digui la nova Catalunya i poden haver-hi no sé quants mils de catalans que hi puguin anar cap allà, jo seré el primer que marxi cap allà, jo seré el primer que marxo cap allà, m'explico, i si això fos un projecte jo estaria lluitant per aquest projecte, jo qualsevol cosa que sigui independitzar un territori per omplir-lo de catalans, més igual ja com es digui, més igual si es diu Catalunya, si es diu València, si es diu la nova Catalunya, si es diu la petita Catalunya, més igual, però hem de crear un territori, hem de trobar un territori dins dels nostres territoris històrics, se suposa, no? Per poder-hi sobreviure, perquè si no desapareixem del tot, i per tant penso que l'única opció doncs és aquesta, i per tant també aprofito perquè el tema aquell del cens català, de censar catalans, també em sembla una bona idea, censar els catalans i determinar un territori per poder-nos desenvolupar, per mi és bàsic i fonamental, perquè tal com està tot, és que és l'únic resquici, l'únic racó que veig, l'única sortida possible mínima que veig. Ja us dic, per sobreviure, és que ja no us dic per ser un gran país, una potència mediterrània, oblidem-nos de ser l'hòstia de no sé què, de tenir un PIB per càpita de no sé quantos, de som 5 milions, de som 7 milions, no, oblideu-vos de tot això. O sigui, pot ser difícil, dolorós, el que vulgueu, però hem de començar a pensar en realista i hem de començar a pensar en petites coses que ens donin oxigen. És que ara mateix no estem en condicions de ser els millors del món, estem en condicions de veure si no desapareixem. O sigui, hem de trobar la manera de no desaparèixer, perquè quan es publiquin les següents enquestes d'aquestes, dels estudis de l'IDESCAT, dels estudis d'opinió i totes aquestes històries, i tornin a preguntar per la llengua d'identificació, em fa por, em fa molta por, perquè si eren un 30 i poc per cent fa 3 o 4 anys, quan tornin a sortir aquestes enquestes, amb prou feines, si hi ha sort, serem un 23 o un 24%. Compte, perquè l'acceleració en el procés de liquidació de la nació no només està molt avançat, sinó que, com ja us vaig dir, és progressiu i cada cop va més de pressa. Cada cop va més enllà, cada cop va més bèstia i cada cop és més ràpid. Per tant, per això us dic que és absolutament urgent i ja oblidem-nos de ser la Dinamarca del sud d'Europa, de ser la Holanda de no sé què, no, oblidem-nos. Serem una puta merda, però com a mínim serem catalans. Vull dir, necessitem una casa. Estem ja com els jueus, o sigui, estem ja com els jueus. Vull dir, a mi m'importa tres pitos si us molesta o no, que us dic, però és que ja estem com els jueus, vull dir, necessitem una casa, o sigui, l'extermini és total. Clar, no és un extermini, no és un genocidi com va fer Hitler amb els jueus, malgrat durant la història hi ha hagut capítols que evidentment els catalans han sigut exterminats com els jueus a l'Alemanya nazi, evidentment, però és que ara ja estem en un punt de que, la veritat, que és que desapareixem. Llavors, clar, és el que us he dit, no? Feu-vos-ho mirar, perquè si us preocupa el futur mínimament, en fi, i aquí ho deixo, no em vull allargar més. Moltes gràcies a tots i a totes per haver-me escoltat i fins una altra.